Durant aquest any presentarem el llibre Macià Moscou, Centenari 1925-2025, Internacionalització de la causa catalana, un llibre que presentarem a diferents ciutats de Catalunya i de la Catalunya del Nord i que en principi intenta desglossar el que és la internacionalització de la causa catalana amb un pròleg de Lluís Puig, exconseller i exiliat, que tracta amb un capítol les relacions internacionals de l'independentisme català, en aquest cas amb l'estada a Bèlgica i amb l'exili a París, les relacions amb la Sinn Féin, amb la CNT, amb tot el moviment irlandès d'aquella època, el viatge aquest mateix a la URSS i també els contactes, la continuació dels contactes que ja s'havien iniciat amb els centres catalans a l'exterior, com ara els casos de Mèxic, Cuba, l'Argentina i l'Uruguai, i la relació amb la Lliga de Nacions Oprimides, que tenim en compte que en aquella època doncs, hi havia països que en aquest moment ja són des de fa molts anys independents, com ara Filipines, Egipte, la Índia, Irlanda, etc. Després també hi ha una cronologia del viatge aquest concret d'en Francesc Macià i de Josep Carner Ribalta a Moscou des del 15 d'octubre fins al 3 de desembre del 1925 i la documentació detallada d'aquest viatge. Després, els documents d'aquesta internacionalització que estàvem comentant. Una internacionalització que passa per diferents documents com els voluntaris catalans a la Primera Guerra Mundial, la via insurreccional irlandesa i el lligam entre l'independentisme català i relacions entre l'independentisme català i l'irlandès, la Lliga de les Nacions Oprimides, els documents també de la formació del CALA, del Comitè d'Acció de la Lliure Aliança d'aquell 1925 també, els fets de Prats de Molló, que són els fets següents, els fets amb els quals aquest viatge anirà totalment lligat, i la llista, el llistat de la premsa que es va fer ressò en aquella època d'aquests fets de Prats de Molló i unes quantes fotografies i un epíleg d'en George Carner, familiar directe de Josep Carner Ribalta, que és un dels protagonistes d'aquest viatge, i la documentació és documentació original i traduïda bàsicament de l'Arxiu Nacional de Catalunya, de l'Arxiu Nacional de França i dels arxius russos del 1925.